I l'endemà de l'aprovació d'aquests pressupostos, els diputats d'Esquerra Republicana al Camp de Tarragona han volgut valorar l'impacte que tindran els comptes al nostre territori, desgranant algunes de les partides econòmiques, entre les quals destaquen la culminació de la primera fase del Tramcamp, una inversió de 6,4 milions d'euros a la planta de la resta a Botarell o la construcció de l'escola de Maspujols. Com saben, un dels esculls principals era el Hard Rock i l'acord de republicans i socialistes preveu que abans de l'estiu s'aprovi definitivament el pla director urbanístic que ha de fer possible l'arribada del macrocomplex urbanístic. Un acord que els republicans creuen que no recull res més enllà del que ja s'estava tramitant. És a dir, que l'acord amb el PSC ni accelerarà ni entorpirà el procediment que ha de seguir el PDU. El Hard Rock no és cap inconvenient perquè està exactament en el mateix moment que estava abans de la negociació de pressupostos. I fa els seus tràmits tal com marca la normativa, tal com marca qualsevol tramitació de qualsevol pla director urbanístic de Catalunya. Hagués seguit exactament el mateix procés, és a dir, la nostra posició sobre el Hard Rock sempre hem dit això. Nosaltres des de l'administració no es pot agilitzar un tràmit perquè passi per davant d'uns altres, és que això té un nom.